L'aixeta de les llars de Cabrera d'Anoia fa setmanes que només raja de les 12 del migdia fins les 5 de la tarda. La sequera és la causa que ha provocat que el pou del qual tibaven quedés eixut, però també la falta de manteniment prolongat d'una xarxa obsoleta construïda als anys 50 amb fibrociment. Fa dues setmanes, en un diumenge plujós, uns 150 veïns tallaven la C15 per les restriccions d'aigua que estan patint des del mes de maig i per exigir que s'aportin els recursos necessaris per millorar el subministrament. Evidentment, vam començar la plataforma veïnal, vam començar 7 veïns amb una protesta. Mireu avui a quants hem arribat, perquè la situació ja és insostenible i la nostra intenció és no parar fins que tinguem aigua a les nostres aixetes, una quantitat d'hores prudencials o, com a mínim, equiparable a altres pobles de l'entorn. Ara estem a l'estiu i diguem-ne que això de dutxar-te amb una garrafa no passa res. Però és que si ara et ve l'hivern ja tens el problema d'haver d'escalfar l'aigua, dutxa't, tornaríem pues, com antigament els nostres avis. L'alcalde Juan Manuel Díaz i altres membres del govern també s'han sumat a la demanda per reclamar a la Generalitat i a la Diputació de Barcelona que s'impliquin econòmicament en la millora d'aquesta xarxa. Enganxar-nos al Ter Llobregat. És una cosa que s'està fent, però clar, necessitem la subvenció, necessitem els diners per fer això. Això val 1.800.000 euros i aquest poble té 1.500.000 euros de pressupost. Clar, hem d'aconseguir que ens donin els diners per fer aquesta connexió. Ja tenim la memòria valorada per part d'Agbar, que és la que ens ha de fer perquè ens deixen connectar-nos amb precari, que es diu. I aquesta és la solució. Garantir l'aigua passa per enganxar-nos al Ter Llobregat. En principi, les aixetes de Cabrera brollen aigua durant 5 hores al dia. Ara bé, en moltes cases només ho fan durant 3 hores. Una altra preocupació que tenen és l'arribada de l'hivern. Aquestes setmanes han estat remullant-se amb galledes d'aigua, però amb l'arribada dels mesos més freds de l'any hauran d'escalfar l'aigua per dutxar-se.